Per un llibre, l'e-book ara tenim un problema. Els punts de llibre passen a la història. Però l'e-book és el primer dia que el portes, no? Bueno, avui el porto perquè en lloc d'agafar el volum, avui he agafat això. Avui el porta. Anàvem amb vols petits. Avui no portes el vestit, però avui el porta perquè, com que torna a parlar de marro amb la dama de les camèlies, ha pensat, modernitzem-nos, com si això... Com per contrarrestar. Avui he vingut una mica amb un gil, comparat amb l'altre dia. Si no, no et veig gaire ni Traviata ni Greta Garbo. Home, és que és difícil, Perdona, ser Greta Garbo i a més a les camèlies que li agafa aquell moment mortal, no?, que es queda allà, i l'altre la recull, perquè la Greta Garbo és un tros de dona, i convertir-la de cop i volta en una cosa liviana que cau als braços de... És el Robert Taylor, no?, és el que l'agafa, és un moment espectacular de la història del cinema. De fet, és una novel·la, aquesta, La dama de les camèlies, d'Alexandre Dumas, fill, perquè això és com una rèplica, el pare i el fill, llavors s'ha de puntualitzar quin és dels dos, que des d'un punt de vista dramàtic ha estat portat als escenaris, ha estat fet a pel·lícula, ha estat reescrit en altres formats, i des de la Sarah Bernhardt fins a la Isabel Adjani, jo crec que totes les grans actrius han volgut ser Marguerite Gautier, no? Perquè és aquest tema... Una adaptació que va fer per televisió espanyola en l'època aquella de Montjuïc, que em sembla que amb l'Enric Majó i la Núria Espert, si no recordo malament. És un gran personatge des d'un punt de vista dramàtic, i per això ha tingut tanta fortuna, i de fet fins i tot Verdi en va fer una òpera, La Traviata, justament està basada en aquesta relació terrible, perquè té aquest punt, suposo que tindrem imatges extraordinàries de diversos muntatges que s'han fet d'aquesta òpera immortal, que té moments, jo crec que tots recordareu el moment del brindis. Aquest, escoltem-ho. És un muntatge contemporani. Clar, és que fixeu-vos que és un moment, aquest és el livian, no? És aquest moment d'exaltació del brindis, que és l'exaltació de la vida. Això és el primer quadre, Però és que és un moment important. Per què? Perquè aquesta senyora està malalta. Aquesta senyora, que és una cortesana i, per tant, de vida llicenciosa i, per tant, doncs, té diversos amants i té diverses persones que la mantenen, és una mantinguda, d'aquí ve la bonica paraula, concepte, modus vivendi, tot en un pack. Doncs aquesta senyora està malalta de tuberculosi, la tísica per excel·lència, i aleshores hi ha moments en què ella diu, és que jo, com que a mi no m'ha estat donat viure molt de temps, he de viure més de pressa. I aleshores és aquest moment d'exaltació de la vida, de dir, vivim aquest moment del brindis, que en el seu cas és una mena de brindis al sol, perquè efectivament li queda poc temps. Llavors, és la història d'amor romàntica, on les hi hagi, de l'intent de redimir per la via de l'amor a una persona, doncs, la redempció de la barjaula per amor, és aquesta la temàtica de l'obra. I que en realitat és una dona que és una dona segura d'ella mateixa, que té aconseguides unes cotes de llibertat importants, que no vol posar en joc, que no vol posar en perill. I això és el que, en la novel·la, quan tu la comences a llegir, la veus una dona que vol mantenir aquesta quota de llibertat i al mateix temps, paradoxalment, està lligada per les circumstàncies de ser dona en un moment determinat, a finals del segle XIX, en què, evidentment, algú li ha de pagar aquest nivell de vida que porta. Llavors ella és el seu cos, i és la seva companyia, i és aquest anar al teatre, acompanyar algú, rebre a casa seva, i això és el que l'Armand Dupont no pot suportar. Quin morbo hauria tenir al segle XIX unes històries d'amor com aquestes? Home, això ara és una cosa. No, però tu imagina't el segle XIX. No, és que ara tindria una competència deslleial amb tots aquests puticlubs de carretera. Clar, no, sí. Home, de fet, ella... És que la Madame Gautier actual és que està, imagina't. Sí, ella, la veritat és que... És que em fa gràcia que vostè digui aquestes paraules. Me l'imagino el lloc camionero aquí t'espero, que és un dels famosos. Però fixa't que... Jo també circulo, m'entens? Ja, però també ho veu, fa gràcia. No, però no... No convindràs amb mi, que no té res a veure. No, ja ho sé, dic que tindria competència. Deslleial. Però el que passa és que és curiós veure com aquest paper de la cortesana, que socialment tenia un rol
rol, per tant, estava acceptat com en avui en dia doncs, trobem això aquesta realitat que estàs descrivint a l'ordre del dia, però en aquest cas està envoltada d'un glamour que, òbviament, l'exemple que tu estàs dient... No, glamour no. Això que jo dic de glamour en té molt. La dama de les camèlies, que només es posa camèlies blanques, camèlies vermelles, que, per exemple, li diu, en el moment en què l'accepta, li diu ens veurem quan la camèlia canviï de color. Li dona una camèlia vermella, llavors quan es panseixi, llavors arribarà. I ell diu, doncs ara ens hi posarem, diu, és que no sempre els tractats es poden acomplir el mateix dia que s'assignen. Per tant, vingui demà a les 12 de la nit. De vostè. De vostè, és que tot això té més morbo encara. I a més, amb l'intent d'ell de dir, fixeu-vos que és una mica de l'anti-donjuanisme, perquè fixeu-vos que un Don Joan el que fa intentar és seduir, no? I seduir... El Don Joan va per feina. I mana. Bueno, aquí tenim tema, perquè jo ara estic fent un curs a l'Institut del Teatre sobre el Don Joan, i de Don Joans n'hi ha de tots tipus i totes classes. Doncs el proper dia ens portes el Don Joan per contrastar amb la dama de les camèlies. Fantàstic. Jo encantada de la vida. No ets professora de literatura comparada? Naturalment, ho passo molt bé comparant. Molt bé. Que per què no comparo? Perquè estem fent la dama de les camèlies. Perquè em trauràs Kafka. Perquè aquí on la veuen, senyores i senyors, Laura Borràs tot ho compara amb Kafka. Estem parlant de Pinocho. Kafka, perquè hi ha un problema d'interpretació a partir del qual Kafka ja tenia... La dama de les camèlies és una novel·la romàntica, acaba entre el romanticisme i el realisme. Al dia d'avui, tots els escriptors que ja existiu, com passareu a la història? Quin és? Seran què? Ella per sortir d'aquest programa. L'etiqueta de la persona que escriu novel·les avui en dia, quina serà? Depèn, perquè hi ha molts estils diferents. Pensa que, per exemple, en poesia... Però nosaltres hem reduït les èpoques a uns estils. És a dir, el passat té el romanticisme, el realisme, el naturalisme, i anem avançant. Ara es parla de la generació dels 70, ara a vegades parles per la generació dels maleïts. I saber qui passarà a la història. Estem en la immediatesa del moment. En aquest cas, Dumas, quan escrivia això, que a més tenia el morbo afegit, en què es parlava que la personatge que havia inspirat a la Marguerite Gautier era una dama amb qui Dumas va tenir una relació i, per tant, que volia deixar constància d'aquesta història, que valdria la pena de deixar de ser, que quedés per escrit, i en realitat és la història d'un flashback. Té moments estem parlant del romanticisme i té moments bastant sòrdids, com, per exemple, l'Armand Duval, que finalment se separen i quan torna ja és morta i vol exhumar el cadàver perquè vol veure la morta, aviam si així es desenamora una mica, perquè l'home està absolutament obsedit per ella, que finalment sí que l'acaba estimant. Era una època d'unes passions intensíssimes. Intenses on les hi hagi. I ens ha deixat perles absolutes, que jo parlava del donjuanisme justament perquè donant-li la volta, ella, amb aquest nivell de llibertat que havia assolit, no està disposada a tenir un amant que la quarti. És a dir, ja sap que la seva vida ha de ser posada al servei de... I posa les regles. Perquè com tu vol ser lliure. Home, com jo i com tothom, vol ser lliure, naturalment. Home, això de l'amor no tothom vol ser lliure, perdona. Amb això de l'amor no. No, perquè l'amor té algun d'esclavatge i d'esclavitud. Des del moment en què passes a tu dependre d'una persona i una persona dependre de tu. Sobretot quan és recíproc, aquest tipus de dependència és més portable que quan no ho és, evidentment. Bé, però quan és mutu no parlaríem d'esclavatge, no? No. Per què no? No, perquè... Esclavatge autoimposat. Bé, ui, això ens dona per molt. Ara hauríem de portar l'Helena Francis del 21. Exacte, de fer una anàlisi psicològica. En tot cas, de les malalties del cor passem també als problemes que pot patir el cor, però per l'alimentació.